convençut que donarà més fruits l'any que ve. Seguirem amb dificultats, però donarà els seus fruits. I per tant, en primer lloc, és donar-vos les gràcies. Donar les gràcies als del plenari, en els moments en què ens heu recolzat o que ens heu criticat o que ens heu esperonat a millorar determinats aspectes, i també, evidentment, a tots els treballadors i treballadores municipals, perquè cadascú des de la seva responsabilitat ha aportat el bo i millor del que ha pogut aportar. I tant de bo, a vegades aquest esperit que tenim ara i que estem en una administració, que estem administrant el bé comú de tots els ciutadans de Blanes, doncs això justament sigui el nostre pensament. Aleshores, a part d'això, evidentment, el 2013, doncs bé, tots el desig que tenim és que sigui millor, i nosaltres també el tenim que el 2013 sigui millor. Perquè sigui millor haurem de seguir treballant molt i haurem de seguir lluitant per trobar força i per trobar ànims i per trobar recursos per poder fer les coses. Jo, de totes maneres, us vull dir també que des del meu punt de vista aquest any ha estat un any molt especial. A la casa, avui, encara no ha finalitzat l'any i tenim uns pressupostos aprovats i tenim unes ordenances aprovades. Sé que això no és gens romàntic, no ho sé, però, companys i companyes, això vol dir que ha estat gràcies a l'esforç evidentment, de molts treballadors i treballadores que ho ha fet possible i a la voluntat política d'aquest consistori de fer-ho possible també. I aquest és un fet important i que ens està marcant una normalitat de futur. I aquest és el missatge, que jo estic d'acord amb el Paco, és el missatge que com a institució, el missatge d'esperança que hem de fer arribar a la gent. Serà difícil l'any 2013, però els que estem aquí, jo estic segur que tots, cadascú des de la seva ideologia, lluitarem perquè sigui millor. Lluitarem perquè sigui millor per tots. Res més, desitjar-vos, evidentment, un molt bon Nadal i un any 2013 que us encoratjo, que hi posem tot el coratge, tot el treball per fer un any 2013 millor per tots els nostres conciutadans i conciutadanes. Doncs molt bones festes a tothom i a totes les persones que esteu aquí, que ens aguanteu més darrere més. No em refereixo als regidors i regidores, sinó me refereixo al públic assistent. I els regidors i regidores estáis aquí porque habéis querido. I al públic assistent i a les persones que ens escolten des de casa. Bé, dit això, no sé si l'esperit